A l'inici del programa us dèiem que avui, de veritat, m'hauré de ficar en peu a l'hora d'entrevistar el senyor Alcoverro, que avui ens acompanya, Tomàs Alcoverro, que és un gran periodista. Mirant el seu currículum, la veritat és que és impressionant i és una sort poder comptar amb ell aquesta tarda al Cafeïna. Tomàs Alcoverro, bona tarda. També tinc molts anys, Però això era un punt i a part, clar. Sí. Diuen que quan se té molts anys ja podem fer moltes coses, però ben fetes és més difícil, Bueno. Això ja és una altra història. Avui ve a Lleida, precisament, i a més m'ha fet molta gràcia perquè a l'hora d'entrar no és la primera vegada que ens visita, i fins i tot en aquesta casa, i se'n recordava gairebé de tots els colors de les parets, de les persones. Ha entrat i ha dit, ai, aquí em sembla que a aquest costat hi havia un auditori. Pum, ha arribat a l'auditori del grup Segre. Vull dir que està molt bé perquè té moltíssima memòria i suposo que per la seva feina també l'ajuda moltíssim. Avui dèiem que ve amb nosaltres perquè dintre d'una estoneta a les 6 de la tarda hi haurà dintre del cicle de documental Més Debat, al Caixa Fòrum, un documental força interessant que es diu G.B. Bois. Es tracta d'un documental que parla d'un país, d'una ciutat, i en aquest cas des d'un punt de vista d'una dona que està molt lluny d'aquesta realitat, de Catherine Deneuve, no? Bé, sí, bueno, d'aquesta ciutat on jo visc, com tu saps, és veritat, és de Beirut, i aquest país on jo visc, que és el Líban. I aquesta obra, aquest film, jo crec que està mig camí entre documental i obra creativa, no? Vull dir, bé, això es va fer precisament després d'una guerra de fa 3 anys, ja sempre malauradament anem de guerra en guerra, i aquest documental, aquesta pel·lícula, té l'interès una mica d'això, no? De la mirada, és a dir, de veure el que ha passat, no? És dir, que jo crec que és un testimoni molt, molt clar de les desgràcies, i la pel·lícula aquesta pues, ha quedat molt realçada per la presència de Catherine Deneuve, la gran dama del cine francès. Evidentment, sense ella pues, això hauria passat molt desapercebut, però la seva presència pues, clar, ha dignificat molt la pel·lícula. I em crea una realitat, o sobretot vol donar una mirada d'una realitat que moltes vegades la tenim oblidada? Sí, ella vol donar una mirada d'innocència. És dir, vull veure per mi mateixa, no vull sentir el que m'expliquen, no vull veure altres coses que no les veig jo. I hi ha, per exemple, un moment en la pel·lícula que és molt curiós i que és veritat, que és que en un moment determinat ells van amb un cotxe, si no recordo malament, per sud del Líban, on poc temps abans havia hagut una guerra, i tot un plegat estar a punt de trepitjar una mina. Una mina que estava... Sí, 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 oculta. Sí, clar, perquè aquell terreny es va minar. I evidentment van anar cap enrere, no la van trepitjar del tot, però en aquest moment, per exemple, la seqüència d'ella és molt també expressiva, no? És dir que és veritat, és un cine de veritat, de reaccions realment sobre la marxa moltes vegades. No està guionada? Sí, jo crec que hi ha un guió, però deixen llibertat, diguem, amb ella sobretot, que és, diguem, l'actriu, ella, és la seva presència, no? Uh-huh. Hi ha molta gent que decideix en un dia, sobretot també gent que vinculada als mitjans de comunicació, que viuen a Beirut, i sí, la seva vida professionalment ha transcorregut allà molts anys, sí, i ara arriba un punt que diu, no, jo vull continuar aquí encara que hi hagi conflicte. En aquest cas, el propi convidat que tenim avui, i jo li preguntava per curiositat, una que li agrada molt, Maruja Torres, diu, no serà casualitat veí de Maruja Torres? I em diu, sí, també és veí de Maruja Torres. Llavors, per què se decideix viure a Beirut que estan sempre en conflicte? Bueno, jo... no és fàcil de contestar. Beirut és una ciutat apassionant. És una ciutat molt interessant. És una ciutat relativament petita, el qual fa que no hi hagi grans distàncies. Estem al costat del mar, això és important. No és que jo faci un cant del mar ni del Mediterrani. I té una cosa molt atractiva, que és aquesta barreja de gent. És una ciutat on passen moltes coses. La gent a vegades pues, té molta por, però a vegades també té una marxa, com diem aquí, increïble, no? Aquest estiu, per exemple, vull dir, el que vam veure a Beirut, no t'ho pots imaginar, no? Vull dir, per exemple, es van posar de moda els clubs a les terrasses de les cases, no? Vull dir, a dalt de tot, no? Uh-huh. I allà hi havia un ambient absolutament increïble, de música, de xampany, Moët Chandon, d'una alegria increïble. És a dir, hi ha també aquesta cosa de que la gent s'aferra molt al dia, al carpe.